parlamentari de la CUP Crida Constituent, la senyora Natàlia Sánchez. Gràcies. Bon dia a tots i a totes. Com ja s'ha dit, la violència que vam viure aquella segona quinzena d'agost va ser dolorosa, va ser trista i va generar un impacte brutal sobre les nostres vides, sobre la nostra quotidianitat, sobre tot allò que coneixem, sobre les nostres creences. Aquells dies vam sortir a dir que no tenim por, que no estem disposades a sotmetre'ns a la doctrina del terror, de la por, que el xoc no ens farà claudicar i que davant del feixisme i el racisme diem ni un pas enrere. El pitjor que ens podria passar com a societat és pensar que aquests esdeveniments, com hem dit, tristos, dolorosos i violents, els atemptats del 17 d'agost, el pitjor que ens podria passar és pensar que són quelcom inexplicable, quelcom un fenomen que ve, com aquell qui diu, caigut del cel. Els atemptats són una barbaritat injustificable, però responen a uns contextos, a unes causes molt concretes que no podem ni volem obviar si volem que no es tornin a repetir, ni a Barcelona, ni a Cambrils, ni a Afrin, ni enlloc. Faig un parèntesis perquè és un dia per recordar el poble kurd, que esdevé un bastió de dignitat, una barricada d'honestedat resistent davant de la desraó genocida. I en aquest context, i com que només tenim 5 minutets, ens agradaria des de la CUP Crida Constituent destacar dos dels objectius que entenem com a principals i primordials en la investigació que durà a terme aquesta comissió que proposem que engegui màquines. D'una banda, l'anàlisi del context geopolític internacional, perquè, com deien, aquests fets violents no venen per qüestions inexplicables. Cal que posem l'èmfasi en les causes, o en algunes de les causes del que passa. No acceptar els atemptats com una calamitat, sinó com un fenomen fruit de l'imperialisme i que permet també explicar com l'islamofòbia i el jihadisme són dos fenòmens que es retroalimenten. I cal que parlem també d'un govern espanyol que va ser el protagonista del Quartet de les Açores i de l'atac il·legal contra l'Iraq el 2003, atac que es va justificar amb una mentida com les armes de destrucció massiva, que va ser seguit d'una ocupació que va anorrear l'estat iraquià i va generar l'embrió de Daesh. Un atac, el del govern Aznar i Rajoy, per espoliar els recursos naturals del país a costa de més guerra i dolor a l'Iraq i a la regió. Aquest mateix govern és el que, juntament amb el monarca espanyol, fa negocis d'armes arreu del planeta. Aquesta geopolítica fa de camp de cultiu de fets com el de Barcelona i Cambrils i cal que siguin investigats. Una segona qüestió que considerem important i imprescindible i que cal que ens preguntem és sobre quins són els mecanismes de resposta a situacions com les que es van viure aquest estiu. Mecanismes de resposta, d'una banda, els de l'organització popular, el de la resposta solidària dels veïns i veïnes d'Alcanar, de Tortosa, de la Barcelona antifeixista, de la gent de Ripoll, deixant claríssim, malgrat el dolor i l'estupefacció, que totes som Ripoll, que totes som un sol poble. I en aquell moment feien el cor fort davant una situació per la qual cap comunitat, cap col·lectiu està preparat. Haver de mirar els ulls a la barbàrie, al fanatisme quan penetra de forma sigilosa a la teva llar, a la teva família, a la teva escola, al teu equip de futbol, al teu poble. Aquesta resposta popular i solidària va ser una resposta contundent, una resposta antiracista, una resposta antifeixista, perquè la por particular mai pot esdevenir odi. Aquesta comissió ha de poder donar resposta a la multitud de preguntes que han quedat sense respondre, com ja s'han exposat en les anteriors intervencions. Respostes per la gent de Ripoll, respostes per la gent de tots els pobles del món. I també cal que analitzem quins van ser els mecanismes de resposta institucionals. També cal que investiguem i debatem concretament sobre les execucions extrajudicials. Les morts presentades quasi com inevitables i fruit de les circumstàncies, sense cap garantia jurídica, cal posar-les en dubte. I cal que en aquesta comissió, insisteixo, en parlem. Finalment, en aquest marc, cal que eliminem del nostre llenguatge la falsa retòrica sobre els nostres valors, els valors europeus, els valors occidentals, perquè és perversa.
La llibertat, la justícia i la igualtat són valors de la humanitat sencera i, per suposat, també dels musulmans i les musulmanes. Combatre la islamofòbia en totes les seves manifestacions és imprescindible. Amb una comissió al Parlament és evident que no en farem prou, però també és evident que és una responsabilitat també d'aquesta institució fer aquesta investigació posant l'accent en les qüestions que hem esmentat. L'augment de l'islamofòbia és directament proporcional a l'expansió del jihadisme, però a la vegada alimenta l'argument bàrbar de l'ISIS. Els joves musulmans europeus són les primeres víctimes d'aquesta realitat. El procés de radicalització de terroristes a Cabo de Ripoll no pot entendre's sense aquesta confluència. Per tant, cal que ens preguntem, que ens revisem i ens ho qüestionem absolutament tot. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Sánchez.